Explicació d'una docent a classe sobre els informes d'avaluació. Detecta-hi les formes del català oral espontani. Al igual que diem que les vacances són el xollo de ser mestre, podem dir que els informes per la família són el seu principal mal de cap. Redactar-los, però, no hauria de ser una tasca impossible pels mestres. Com l'informe permet l'avaluació entesa com a part de l'aprenentatge i la coordinació amb les famílies, es tracta d'una eina clau. És veritablement molt valuosa per acompanyar l'infant en el seu creixement. S'ha de tenir en compte, però, que l'informe és una eina més. És complementari dels intercanvis de paraules a l'entrada i sortida de l'escola, de correus electrònics, de les entrevistes, de les reunions. Elaborar un informe és una competència que es va aprenent i en la que s'agafa agilitat amb la pràctica. Per començar a treballar-hi, us he repartit un model d'informe d'avaluació perquè en redacteu el text. En les caselles de les competències dels diferents àmbits veureu que hi ha les qualificacions a les que us heu de tenir i que no podeu contradir. I heu de fer servir un llenguatge positiu i subratllar-hi les coses bones de l'alumne, però també les significatives, perquè l'infant i les famílies es donin compte de les dificultats que té a fi de poder-li proporcionar l'ajut necessari per superar-les. Cal convèncer-los, infants i famílies, que l'avaluació forma part de l'aprenentatge i transmetre'ls confiança per aconseguir que col·laborin. Consulteu els recursos amb recomanacions i indicacions per l'elaboració d'informes que trobareu a internet o impresos. Us n'he posat alguns en l'últim full de model d'informe. Fins i tot hi ha recursos amb centenars de frases que podeu incorporar en el vostre escrit, sempre i quan encaixin bé amb el que voleu dir, esclar. No oblideu mai, però, que un informe d'avaluació és un text personalitzat.